Aquí vivim l'esport amb passió. Cada nit obrim el club a totes les opinions, a totes les emocions. Aquí sentim els colors del joc net, sense concessions. Perquè aquí, quan parlem d'esport, parlem del que més ens agrada. Benvinguts al club. El club de la mitjanit, amb Pere Escobar. Aquí, Catalunya Ràdio. Molt per sentir. Cada nit, de diumenge a divendres, a les 11.